El nostre projecte és ampliem la zona d'esbarjo i verda de l'entorn Concepció. Des de l'AFA Escola Concepció, juntament amb la direcció, volem pacificar i fer més amable tot l'entorn escolar perquè se'n benefici els infants de l'escola i també el mercat i el barri. Ho farem amb dues línies d'actuació. La primera, volem guanyar, duplicar vorera al carrer Bruc, amb un entorn més jugable i de descans i de trobada social. I també volem que el passatge Pla Verd sigui més net, molt més jugable pels infants i també amb un espai d'estada social i de trobada per tothom. Nosaltres volem formar part integral del nostre entorn i l'Escola de la Concepció és una escola petita que necessita poder utilitzar aquests espais exteriors per donar més qualitat a l'escola però també per donar més qualitat al barri i que se'n puguin aprofitar l'escola, el barri i el mercat.